La Falla Cambro presenta, en Arrels, una proposta que combina la tradició anterior amb el canvi de paradigma d'un nou disseny i maquetació, que ens acosta a la modernitat. I tot això, unit amb l'ús de les noves tecnologies, farà per al lector un llibret més àgil i divertit de llegir. Qui perd els orígens, perd la identitat. És una frase que qualsevol valencià i valenciana ha sentit en algun moment. I enguany, en el llibret de la Falla Cambro, anem a recuperar els nostres orígens. Anem a recuperar les nostres arrels. Unes arrels que es fan sentir fallers, valencians i fallers. El nostre llibret, Arrels, no perdrà l'essència del llibret de la Falla Cambro, perquè no volem perdre les nostres arrels. I per tant, parlarem de la gent que forma part de la Falla. I en el racó infantil, els més menuts podran gaudir de les activitats i els acudits que els hem preparat. Tampoc ens oblidarem de les rialles, perquè una part important d'un llibre de Falla ha de ser la crítica i l'humor. I nosaltres, en l'explicació de la Falla, en tindrem una i molt important. I per acabar, voldria fer-los una pregunta. Què són per a vostès les arrels? La resposta la trobaran en l'apartat Textos a part, en la qual cada col·laborador literari donarà la seva opinió i reflexió sobre aquest tema. I no m'agradaria acabar sense agrair a tots aquells que han fet possible Arrels, començant pels col·laboradors literaris, fotògrafs, patrocinadors i tota la gent que ha col·laborat d'alguna manera o altra en aquest somni fer realitat. I ara és hora d'obrir el llibret, fullejar-lo i llegir-lo i gaudir de cadascun dels apartats que en formen part. Ja veuran com val la pena.